Bona tarda. Aquesta tarda els de Sant Andreu Parla es troben aquí en el carrer Renard número 12, concretament en aquest local Art Renard, per donar cobertura en la presentació de la nova exposició que tenen aquí dins, en aquest local, del grup de pintors. En aquesta ocasió està dedicat al tema de la festa major, les festes majors concretament de Sant Andreu. Aquesta exposició la podreu visitar des d'avui 29, que és la fetge de la inauguració, fins al proper 20 de desembre, incloses. Esperem que us agradi i si és del vostre agrado, doncs ens ho feu arribar. Ha arribat el que esperàvem. La festa de Sant Andreu. I què menys doncs que compartir aquesta festa de tot el poble de Sant Andreu que vol gaudir doncs, amb els pintors de Sant Andreu, que també han volgut col·laborar una miqueta més i posar-hi un toc de color amb aquesta festa tan gran que es fa aquests dies. Llavors donar-li a aquesta festa un sentit més plasmada amb l'obra de cada sentiment de cada artista que ha volgut plasmar doncs, les seves vivències que ha tingut alguna vegada, que sempre les ha gaudit, perquè a vegades doncs, es movem per enyorances, per sentiments. Llavors diu, a mi sempre m'agradaven els gegants, a mi els carrossos, a mi cadascú doncs, ha anat buscant aquella cosa que més li cridava l'atenció quan era doncs, que ho disfrutava aquestes coses, no? I ara també les continuem gaudint. Però bueno, tot i així doncs, el que hem de fer és que amb aquest espai, aquesta exposició, que veritablement l'esforç de vosaltres, els pintors, que ha estat molt bona per la vostra part, perquè al principi semblava que costava, que la gent no estava animada. De vegades proposem temes que us costa una mica de dir què farem, com ho farem, això és que no sé, el tema em costarà una miqueta plantejar-ho. Vale, doncs tot això al final ha arribat i molt bé. I doncs gràcies a que tenim aquest espai del Jaume que ens deixa doncs, ubicar a les seves parets aquestes obres, no? O sigui que li hem de donar un fort aplaudiment al Jaume. No, ja abans ho has fet molt bé. Sí, ja has dit tot. Que se versen. Sabeu que la casa del Jaume sempre està oberta a vosaltres, que si alguna vegada voleu venir aquí també a formar part d'aquest espai, en el taller, que també hi ha d'altra gent que ve per aquí a pintar, que us podeu venir tranquil·lament com ell té aquest espai. Hi ha pintors del grup que venen aquí a pintar i van allà a l'Harmonia, i van aquí i van a tot arreu. I llavors, bueno, això és vida del poble de Sant Andreu, que fa que tot aquest moviment doncs, artístic fa que la cultura vagi endavant, si no, sense això no hi hauria moment, no? O sigui que ja només es queda brindar per la festa major i visca Sant Andreu, visca Sant Andreu, Visca la festa major! Com podeu veure, no tot va ser pintura i no tot va ser feina.
i va haver temps també per la celebració. Moltes gràcies per haver vist aquest humil vídeo i si us ha agradat, som Sant Andreu Parla.